Vegeu quines accions hi ha disponibles per a cada una de les autoritzacions a partir de les icones. Des del bloc Gestió, entreu al mòdul Autoritzacions. Situeu-vos a la carpeta on teniu guardada l'autorització i dirigiu-vos a la columna Accions. Si cliqueu la icona del llapis, podreu editar les dades bàsiques de l'autorització, com el nom o la data. Clicant la icona dels usuaris, accedireu a la pantalla del llistat de peticions, on podreu veure dades com els alumnes als quals està assignada l'autorització o l'estat de la petició. Amb la icona de descarregar, podreu baixar-vos el document adjunt. Si cliqueu la icona de la caixa, podreu arxivar l'autorització quan ja no sigui necessària. A través de la icona del sobre, podreu informar les famílies que tenen peticions pendents d'autoritzar. Per últim, si cliqueu la icona de la paperera, podreu esborrar l'autorització, sempre que no hagi peticions associades. Els pares poden veure les autoritzacions del curs escolar actual i autoritzar-les des de la seva plataforma. Des del bloc Gestions a Autoritzacions veuran les peticions disponibles que podran editar amb la icona del llapis, si els heu donat permís d'escriptura.